Nosaltres en diem l'Àgora Digital de Mollerussa perquè és una app en forma de xarxa social que si més municipis també agafen aquesta app, al final se forma també una xarxa no només de ciutadans, sinó de municipis que poden també interactuar, comunicar-se, veure experiències i al final millorar els seus índexs, diguem-ne, de satisfacció a l'hora de la comunicació amb els ciutadans. Tant és un canal de notícies com també és un canal d'activitats, que permet agendar, tenir al dia sobretot l'agenda única i després tot allò que a més ens aporta, com és la possibilitat de generar iniciatives, publicar idees. Hi ha doncs aquest teixit social que va més enllà del que l'administració pot controlar moltes vegades, no? Tot allò que potencia la societat per si sola. I aquest premi, doncs, en aquest sentit, com que abarca molt aquesta acció de 360 graus, que vol dir cogestió, participació, transparència, informació, notícies, incidències, agenda, està molt bé que amb aquest plantejament integral doncs nosaltres estiguem premiats i esperem doncs que continuï sent un èxit.